Aquest és el Darwinov, un robot de fisonomia humanoide dissenyat amb codi obert. Té 18 motors i s'utilitza en l'àmbit educatiu per ajudar a entendre com ens movem i com caminem, és a dir, qüestions relacionades amb l'anatomia. El Darwinov és només un dels models de robot que es van poder veure al taller de robòtica educativa adreçat a dinamitzadors i dinamitzadores de la xarxa Puntic i organitzat des de la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació. La robòtica educativa intenta apropar la tecnologia a la ciutadania mitjançant petits artefactes, els robots. Són robots fàcils de muntar i programar amb un triple objectiu: saber motivar els participants, servir com a eina per l'aprenentatge i fomentar el treball col·laboratiu. És a dir, el treball col·laboratiu és una mica més enllà del treball en equip, perquè involucra a un grup de gent que està compromesa amb la feina que està fent i cadascú té un rol. O sigui, cadascú ha de fer el que millor sap fer. O sigui, si hi ha el que sap programar, doncs es dedicarà més a programar que no passi el que sap construir. Després el que ha de presentar la idea, el que ha de vendre, perquè finalment estem treballant en un projecte i tothom farà la contribució al grup. I quina és la idea? Doncs que tinguin un projecte maco, no? Que tinguin, o assoleixin la finalitat a la que, per la qual estan treballant. O sigui, què genera tot això el treball col·laboratiu? Doncs que facin uns llaços, uns lligams com a equip, es respectin com a persones, interactuïn, es comuniquin, o sigui, aporta molt al treball col·laboratiu perquè et deixa o és una eina de socialització. La robòtica ha suposat un boom dins de l'escola, sobretot des de l'entrada dels ordinadors a les aules. Els robots s'han convertit en instruments per explicar conceptes de física, per exemple, el moviment o l'acceleració. Des de l'empresa robòtica, col·laboradora del taller, consideren que també la xarxa Puntic podria convertir-se en un catalitzador per al foment i la difusió de la robòtica a través dels seus punts. En els Puntic, precisament en què és apropar aquesta alfabetització tecnològica a la gent, doncs una de les qüestions és donar, no, l'opció de que el ciutadà arribi i treballi amb un robot que difícilment potser tindria accés d'una altra manera i pugui descobrir, no, les diferents potencialitats que té. O sigui, potser hi ha gent que no sap fins on pot arribar en creativitat, en manipulació o en programació. O sigui, la idea és que descobreixin la tecnologia de la mà d'una eina que és molt senzilla i molt fàcil i que es puguin enganxar a altres coses. El taller va constar d'una part teòrica i una altra pràctica, on els dinamitzadors van muntar per equips un Oyobot, un robot sensible al so i que pot detectar objectes. Peça a peça, amb paciència i precisió, li van anar donant forma. Els dinamitzadors participants al taller van coincidir en valorar positivament el taller i van assenyalar la possibilitat d'incorporar la robòtica en la programació dels seus punts. La veritat és que el taller ha estat molt interessant, a part de molt divertit, i a partir d'ara, doncs, bueno, és una opció més que tenim al Puntic. Sí que la tindrem en compte i a partir d'aquí, doncs, bueno, una mica més que res, ir a buscar recursos per aconseguir el material per a poder dur a terme estos tallers, perquè la veritat és que se pot aplicar tant per a nens com per a adults i la veritat és que crec que pot funcionar molt bé. Jo crec que hem après prou i ens ho hem passat molt bé a la vegada, no?
i entre aquesta barreja entre tecnologia, pedagogia constructivista i acabar fent algo i a la vegada aprendre està molt bé. La sessió va finalitzar amb una batalla de robots on cada equip va posar en evidència els punts forts i les habilitats de la seva màquina.